Vinga, què espereu? Que us portin l'esmorzar al llit? Un altre dia gloriós al cos. El cos de Marines és com una granja. Cada àpat és un festí. Cada mesada una fortuna. Cada formació una desfilada. M'encanta el cos. Recoll. L'amor de Déu, El terra està glaçat. Què vols, que et dugui les sabatilles? Em farà aquest favor? M'encantaria. Ves amb compte, nano. Vinga, de pressa. Vinga, som-hi. No m'agrada aquesta feina. Prou, Virsboski, vinga, esquí amunt. Ens toca una mica de descans, no? T'has passat 3 setmanes llegint, tio. Què vols, M'agrada respirar a mi, no aquesta merda. Ei, Top, què me'n dius, Vinga, primera reunió d'aquí 15 minuts, nois, de pressa. Ei, mira, qui és la Blancaneu? Es veu que és una mena d'assessora. En diuen que va veure un extraterrestre. Ei, quin collons de passada. M'he quedat de pedra. Ei, vinga, va! Ei, Vázquez, no t'han confós mai amb un home? No. I a tu? Hosti, Vázquez. Ets una passada. A veure, què tenim avui? Ei, Està prou bé. Ei, sergent, quina missió tenim? Una missió de rescat us encantarà. Hi ha unes titis guapíssimes que volen que la rescatem de la seva virginitat. Merda. És el nostre deure. Colons del carall. Ei, què és aquesta merda? Ei, Sembla blat Vázquez, de mort. acaba És tu. bo per la salut, menja tu. Ei, no em faria res fotre més claus amb arturians, us en recordeu, Sí, et va agradar. Sí, Frost, però que et vas tirar era mascle. Ja ens fan i fa, tio. Ei, Bishop, fes allò amb el ganivet. Sisplau, Hudson. Vinga, tio, fes-ho. Vinga, no ho vull veure. Bé. No vull veure aquesta animalada. Que és una passada, No vull tio. veure allò. Vinga, que ho vull No ho veure. vull veure. Vinga, som-hi. Ei, què fas, tio? No et moguis. Què fas, Vinga, Hudson, deixa't emprenyar, calla, Drake. Bishop, vinga, tio. Vinga, vinga, Bishop. A mi no, tio. Sí, a tu. Para d'emprenyar, vols? No et moguis. Confia en mi. Gràcies. Vinga, Tu has guanyat tros d'animal. bon profit. No fa gràcia, tio. Tinent Gorman? No. Senyor Burke? Sí, gràcies. Sembla que el nou tinent és massa bo per menjar amb nosaltres. Sembla que porti una escombra ficada al cul. Em pensava que no fallaves mai, Bishop. No m'havia dit pas que Borjan és un androide. Per què? No hi havia pensat. És molt normal. Sempre tenim un sintètic a bord. Jo prefereixo el terme persona artificial. Molt bé. Hi ha cap problema? Ho sento. No sé per què no. A l'últim viatge de la Ripley, el sintètic, la persona artificial es va espatllar. Espatllar, diu? Hi va haver problemes i unes quantes morts, també. Em quedo parat. De quin model era? El sistema hiperdinàmic 120A2. Ja ho entenc, els A2 eren una mica esbarats. Amb els inhibidors de personalitat no ens passa a nosaltres. No podem fer mal a ningú ni podem permetre per omissió que es faci mal a cap ésser humà. Segur que no en vol? Sobretot no se m'acosti mai, Bishop, entesos? Tampoc no li deu agradar el pa.